Amics, els següents minuts són per a la Celestina, gran triomfadora en els Premis de les Arts Escèniques Valencianes. I tenim així en particular el seu director, Jaime Policarpo. Benvingut a Revista de Sociedad. Gràcies. I enhorabona. Moltes gràcies. Enhorabona. Per davant, la Celestina, eh, ni més ni manco, quin pes no? el portar un home així a l'escena. Sí, bueno, això sempre és un poc una mica handicap, no? perquè és com que agarres una, una gran obra i al principi el costa molt d'enfrontar-te a ell, el dona molt de respecte i el penses que dient, mare meva, fracassaré. Però després la veritat és que té, de vegades, amb una mica de sort, com una fe... acaba com sortint l'efecte contrari, perquè si, si el projecte et dius més o menys bé, eh, el, el, el públic i la gent que la rep en general al tindre les referències, conèixer un poquet el, el de la història, Eh, això dona moltes facilitats i ajuda molt el que el públic vagi al teatre. Per una banda, eh, responsabilitat, per altra banda, el, ja d'inici, el que va, d'alguna manera, ha connectat ja o ha volgut connectar en, en l'obra, eh, què diries, que té més complicacions o més facilitats? No, jo ara, ara tot són facilitats. Tot són facilitats. problemes sempre està en la primera fase, especialment uh -huh. la, la, tot el període de muntatge, de preparació, de creació de, de l'espectacle, uh -huh. que així sí que pateixes més perquè tens molta incertesa, t'ataquen molt, de seguida moltes inseguretats, uh -huh. que si normalment ja les tens, eh, sembla que s'accentuen quan fas una obra com que de, de, la que, de la qual tot el món té referències. Home, com, com, ha sigut, ara... com, ha sigut, montar, com, ha sigut muntar, com ha sigut obra? Eh, és, és d'aquelles obres que tens en el cap, que sempre el pares per un poquet, per, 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 per això que estem parlant, de que t'infundis molt de respecte, i que al final, però arribats a aquestes edats, dius, bueno, home, espavillo, crec que ja no, mai, mai arribarà el moment. I, és de, i, i de repens, una mica inconscientment, i sense pensar-ho massa, em vaig ficar. I em vaig posar a fer l'adaptació, també això em resultava molt complicat, però, bueno, tot, tot va anar un poquet rodant. I, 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 semblava que anaven les peces encaixant, però fins a l'últim moment, l'últim moment refereix que el dia abans de l'estrena, no, no, vam, no sabíem que, estàvem, que punyetes estàvem fent i realment estàvem engoixats, especialment els actors que han hagut de treballar molt. És una obra molt exigent per a ells, però sobretot perquè han, eh, fan tots els personatges ells sols, eh, inclús van alternant-se un mateix personatge, el fan entre els dos, i, i és un repte professional perquè és molt exigent tècnicament i a la hora de triar actors també la cosa tampoc ha de ser fàcil. No veis no, sí que he tingut una sort infinita, eh sobretot perquè Pau, eh, Pau Gregori i Agueda Llorca, que són els dos intèrprets Fan un, tre fan un treball esplèndid i també és un tipus de proposta, un tipus de teatre el que jo normalment sóc fer, que, és, que que demana molt als actors perquè a més d'interpretar, de, de, de dir text, en aquest cas un text literari i dens, a més han d'estar totalment amb joc corporal, implicació corporal i a més han de manipular titelles i objectes. Aleshores és molt, vull dir, demana com una concentració extrema i, i moltes habilitats escèniques fer una obra eh, diferent eh, d'un clàssic, eh, a voltes eh, pot ser un poc eh, controvertit, no? Sí, però eh, normalment quan comencem l'obra, el, el, el públic no acaba d'entendre ben bé quina és la proposta escènica que estàs fent-li ni el sentit que té el que tu estàs fent, perquè és estrany. Vols uns actors que agafen un cap d'un personatge, l'integren en el seu cos, a partir d'ahir diuen el, el, el text del personatge, però al mateix temps ho diuen de manera com, com sentida, autèntica i de veritat. I el, el públic al final es queda molt estranyat, però a poc a poc va comprenent el joc que tu li proposes i quina és la manera d'entendre-ho, de, de, de seguir-ho i de viure-ho, i, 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 i cada vegada entra més, cada vegada entra més, i, i al final se queda molt estranyat, perquè un comentari que ens fan moltes vegades és dir de totes les vegades que he vist la Celestina, jo crec que aquesta és la que millor ha entès tot el, tot el que passa, i això és molt gratificant, perquè, bueno, perquè al final els dos actors el que estan bàsicament és contant la Celestina l'espectador no s'espera el que es va trobar quan arriba. Sí, més que té referències, perquè tots anem al teatre i sabem una mica, ens hem informat una mica del que anem a veure. Quan ja ha corregut l'obra, sí, quan ja ha corregut l'obra, sí. A l'inici, l'espectador anava a veure la Celestina i sabia si podia sospitar, no? Però no, això també... Perdó. Això fa que vaig a actuar, a fer una doble sessió, eh? El, el, problema principal eh, és que la gent va veure la Celestina moltes vegades, no, no, no té una idea del muntatge que tu proposes, mm -hmm. i això és habitual encara, tot i que l'espectacle ja té un recorregut, ha obtingut premis, i, i, però eh, com fas una proposta d'una tècnica que no és habitual, de la que la gent no té referència, no encara que ho llisga, li expliquen el que és, no ho fan amb cas de titelles, ho integren en el seu cos, van canviant de personatge, el públic no saben bé què vas a fer. I, i, i el, ara mateix, en les funcions que estem fent ara. I, i quan entra, diu, oh, això, què és? Això no és el que jo m'esperava. Sempre hi ha un punt de sorpresa i d'estranyament. I ahir és on volia arribar. Ahir és volia arribar. Quines són les cares de, de la gent quan uh, comença la representació? No, en general, tot el món és, està com molt, molt enganxat. Vull dir que és, és Sí, mm -hmm molt molta expectació i molt de silenci. I també fem prou funcions per a, per a públic eh, jove, per a, per a que, venen, que concertem amb els instituts i tal, i també és molt curiosa la reacció, perquè també pots pensar-te que una obra com la Celestina, que té esta fama d'antiga yeah. i d'un poc de desfasada, no? i de, de que és totxo, Eh, de, de el, el, públic jove entra molt bé, perquè jo crec que també, a diferència de, la, de, de quan el llitges el llibre, que, està, vull, que, és, un, que és una obra Eh, a, a nivell de... Clar, que normalment tu la llitges amb, amb el llenguatge original i n'hi ha moltes coses no és que estan de facin, no és en, en de desús, que, és, que està tot molt elaborat. I clar, és, és un poquet el mateix, però a banda de l'ajuda de veure la, el, el treball escènic i la interpretació del que se diu, més el, el, llenguatge està com, està com simplificat, està sintetitzat i tot això ajuda a que, a que tot entre millor s'entengui i això mateix a dir, ostres, pues estic sentint bé la, el, ser la història, estic entenent els matisos, comprenc els personatges, pots com, com entendre un poquet la, el caràcter, la manera del, dels personatges, les motivacions de per què fan les coses, que això quan lliges ho has de portar tu amb la teva imaginació i així ja se te dona el de donat pel, pel treball dels demés. No? I tot això ho fa, ho fa interessant. Però també és veritat que t'ha d'agradar el, el teatre clàssic i apreciar el valor que té. En la representació ja rodar, la forma de, de veure-ho és una altra, diferent? O és la mateixa que el primer dia? No, sobretot la forma de fer-ho, no, no, és que siga diferent, però és que l'energia i la tensió que impliquen els actors eh, és, és menor. I això ells ho agraeixen molt perquè les primeres funcions acabaven morts, però morts per portar-se'ls <laughs> amb un carret a casa. I ara l'obra fins i tot està més brillant, està millor executada, però el passa sempre en teatre. I, i ells acaben la funció molt, molt millor, no acaben tan extremadament esgotats com, com acabaven al principi. I des del teu punt de vista com a director, eh, l'hauràs enfocat de la mateixa manera? L'hauràs enfocat eh, d'una altra forma eh, la, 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 representació des del principi? Perquè també m'imagina que la, la forma de fer les coses va evolucionant dins de la mateixa obra, no? Sí, el, el, mentre quan el poses... Jo també tinc una manera de treballar, vull que porti idees clares, vull porti, tinc una idea de muntatge quan vaig a la sala d'assajos, però també em, em, deixa molt que m'afecte tot el que va passant. I tot el que... De, de la interrelació i l'intercanvi amb els actors, sempre estic com obert a canviar coses. I, de fet, normalment en canvi prou i, i, i entenc també perquè tinc molta experiència en les representacions, perquè he sigut actor, actor i he interpretat les meves pròpies obres durant molts anys i he fet moltes funcions, de, de, de també tot el procés que s'ofreix, que és molt important un espectacle des de que estrena fins a totes les representacions que puga fer al llarg de la vida de l'espectacle. I és molt important el creixement que fa en aquestes primeres 30-40 funcions des del punt de vista com, com de, de, control de l'actor sobre el que està fent i, i un poc el control expressiu i les obres realment magistrals jo crec que ho són quan porten ja un, un número determinat d'actuacions. I quan els espectacles van bé, com és el cas, és genial perquè pot, els espectacles poden fer com, com, com l'art complet no? i arribar a ser com, com donar el màxim que poden donar les idees i el muntatge en si. Per què, Jaume, per què la Celestina i no un altre títol clàssic o modern? Per què la Celestina? És una qüestió de curiositat personal. Jo la, la Celestina la vaig llegir en el seu moment i és d'aquelles coses, dius, li veig teatralitat, li veig alguna cosa especial que jo crec en la que connecte i crec que i amb la qual podria jugar i fer un espectacle que pense que podria ser interessant. I la cosa va sobretot per ahí, de, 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 de que intuïtivament o per instint dius, jo així veig, així veig un muntatge. Eh, dumenge 24 de març, o sigui, este dumenge a les 7 de l'espera la en l'Auditori de Torrenta. Convidem a tot el món a que vingui i ens bueno, garantim que, que, evidentment, si els agrada el teatre clàssic, que jo crec que a la majoria de nosaltres ens agrada, eh, jo crec que és, és, és una experiència i... No, no tampoc és, és... Ho he de dir perquè, d'alguna manera, mm. crec que és la meva obligació convidar al públic, no?, però també eh, ho, ho dic amb, amb el suport o amb el recorçament de, de molt públic que ja l'ha vista i que, i sincerament, que l'ha disfrutat. S'ha sorprès. Enhorabona i molta sort de nou. El, el diumenge en eh, Torrent segur que el públic va fer-ho representació. Gràcies a vosaltres per ajudar-nos a, a mostrar-ho a la gent. Un faltaria més. <laughs>